Artaccés, servei d'audiodescripció de la pel·lícula L'hivern i la primavera al Regne d'Escampeta per a persones amb discapacitats visuals. Abans d'entrar a la sala, descarregueu l'aplicació Artaccés al vostre smartphone. Cerqueu la pel·lícula a l'índex de tots els films o de Pack Màgic i descarregueu-vos l'arxiu de l'audiodescripció. És recomanable fer-ho abans d'entrar a la sala. Pot trigar uns minuts en funció de la velocitat de la connexió. Dins la sala de projecció. Obriu l'aplicació i busqueu l'audiodescripció corresponent a la pel·lícula ja descarregada. Quan comenci la projecció, premeu Sincronitzar i espereu uns segons per a la sincronització i l'inici de l'audiodescripció. Manteniu la connexió a internet i el volum del mèdia a una intensitat raonable. És imprescindible portar auriculars. La pel·lícula està doblada i subtitulada al català per fomentar la lectura, la iniciació al visionat de films en versió original i per a fer-la accessible a infants amb dificultats auditives. Artaccés, Departament de Cultura, Generalitat de Catalunya.